Estadística. La freqüència absoluta i la freqüència relativa. Imaginem-nos que preguntem a 25 alumnes d'una classe quants germans tens. Anem recollint les respostes. Si un, cap, dos, un, cap. Un cop tinguessin les 25 respostes, les haurien d'agrupar a una taula de freqüències absolutes i una taula de freqüències relatives. La taula de freqüències absolutes sortiria de comptar quants alumnes ens han dit cap, que serien 8, quants alumnes ens han dit un, que serien 10, i així, 2, 3, 4, totes les respostes, en total 25. La freqüència relativa, d'on apareix aquesta freqüència? És una freqüència que apareix de l'absoluta. Cal agafar cada freqüència absoluta, en aquest cas cap germà, que és el 8, dividir-ho pel total 25 i multiplicar per 100, i tenim un tant per cent. Igualment farem amb l'1, que és 10, doncs farem 10 entre 25 i el resultat per cent, que és 40%. És dir el mateix que la freqüència absoluta, però en tant per cent. La mitjana. Què és la mitjana? La mitjana és un paràmetre estadístic associat a un conjunt de dades numèriques que s'obté sumant els valors de totes les dades i dividint-lo pel nombre d'elements del conjunt. Només podem trobar la mitjana de variables quantitatives. Les variables qualitatives no es poden sumar. Per entendre-ho, podem preguntar als companys de la classe de quin color tenen els ulls. Per trobar la mitjana, hauria de sumar totes les respostes i dividir pel nombre de respostes. Però com se suma blau més marró més verd més blau? No es pot, oi? En canvi, si els hem preguntat per quants germans tenen, sí que podeu sumar les respostes. Un germà, més dos germans, més un germà, més cap germà. I el resultat que obtingués de totes les respostes dividiria pel nombre de respostes. El càlcul de la mitjana ens servirà per fer estimacions. Anem a fer un exemple. Calculem una mitjana. Primer de tot ens cal recollir dades. Preguntarem, per exemple, a tots els alumnes d'una classe quants germans tenen i ho anotem en una taula de freqüències. Hem obtingut aquesta resposta. 8 nens ens han dit que cap. 10 nens ens han dit que tenen un germà. 5 nens que tenen 2 germans, etc. Un cop hem fet això, sumem totes les respostes, és a dir, sumem els 8 zeros, sumem els 10 uns, sumem els 5 dosos, sumem el 3 i el 4. Tot això dona 27. I ara dividirem el resultat pel nombre de respostes, que són 25 respostes. I el resultat és de dividir 27 entre 25, 1,08. Aquesta és la mitjana. Pot semblar una mica absurda, però és una dada estadística. La mediana. Què és la mediana? La mediana d'un conjunt de dades és un nombre tal que la meitat de les dades són menors que ell i l'altra meitat més grans. Per tant, és el conjunt de les dades ordenades. La mediana ocupa el lloc central. Només podem trobar la mediana de variables quantitatives. Les variables qualitatives no les podem ordenar. Per entendre-ho, podem preguntar als companys de la classe de quin color tenen els ulls. Per trobar la mediana haurem primer d'ordenar totes les respostes. Però com s'ordena? Blau, marró, verd, blau... No es pot. En canvi, si els hem preguntat per quants germans tenen, sí que podeu ordenar les respostes. Cap germà, un germà, dos germans... Un cop ordenades totes les respostes, de gran a petita o de petita a gran, podeu trobar la que ocupa la posició central. Anem a fer un exemple de càlcul de mediana. Primer de tot, com sempre, cal recollir dades. Preguntarem, per exemple, a tots els alumnes d'una classe quants germans tenen i ho anotem en una taula de freqüències. Un cop ho hem anotat, el que ens cal és ordenar totes les respostes de gran a petita. En aquest cas, tenim 8 zeros, 10 uns, 5 dosos, un 3 i un 4. Si ho haguéssim fet de petit a gran,
hauríem de fer-ho al revés. A continuació, de les 25 respostes que he tingut, la que està en la posició central és la que està en el lloc 13è, perquè en té 12 per un costat i 12 per l'altre. En aquest cas, la que està en posició 13è serà la mediana i el seu valor és 1. La moda. Què és la moda? La moda d'una variable estadística és aquell valor que té una freqüència més gran. Fem un exemple. Com sempre, primer de tot, recollim dades. Preguntem, per exemple, als alumnes d'una classe quants germans tenen i ho anotem en una taula de freqüències. Un cop ho hem preguntat, veiem que 8 persones no tenen germans, 10 en tenen una, 5 en tenen dues, 1 en té 3 i 1 en té 4. Fixem-nos en la taula i pensem quin és el valor de la freqüència més gran. El valor més gran, com tots heu pogut veure, és un germà. Per tant, un germà és la moda. Esperem que ho hàgiu entès tot. Vinga, fins la propera.